Potser et resulta complicat identificar un perico al carrer. Com tu i el 99% dels mortals, han de sortejar obstacles i problemes. Els preocupa l'habitatge, pateixen per la feina i aixequen diàriament la persiana de la botiga sense més palanca que la seva tenacitat. És gent que, quan comet errors, afronta les conseqüències. Gent que escull sentir el futbol com la vida, al natural, patint per les derrotes i aixecant-se sols després de cada caiguda. Gent capaç d'abraçar de forma espontània desconeguts després d'un gol o d'anar a dormir amb un somriure als llavis durant dies per una victòria. Són aficionats que pateixen i gaudeixen per igual del seu equip i de la família, perquè el seu equip també és família. I això som, una família oberta de gent corrent i caràcter extraordinari. Això és la nostra vida, la que triem i tornaríem a escollir més de 7 milions de vegades. El Reial Club Deportiu Espanyol ofereix la veritat sense additius i una genuïna felicitat a cada alegria del camí. Gent com tu, que no creus que hagis de ser com ningú per ser algú. Que esculls creure en alguna cosa, encara que et costi tot. Que estàs disposat a pagar el preu de la derrota, perquè cap victòria no té preu. Ets tu, que mai vas buscar ni vas tenir el favor dels poderosos per avançar a la vida o al verd. Aixeca't i camina amb el cap alt, perquè ets extraordinari. Aixeca't i canta, balla, riu i salta amb els teus. Aixeca't i creu en els teus. Aixeca't, competeix i guanya pels teus. Dempeus, pericos, som l'Espanyol i això és la nostra vida.